Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Nou pas per a reformar l'antic edifici de Correus. Gandia millora l'eficiència energètica d'edificis públics amb la instal·lació de plaques solars. Comencem este informatiu en una actuació en la que està implicada la Generalitat i que avui mateix l'Ajuntament de Gandia ha donat un pas més per a convertir-la en realitat. Ens referim al Palau de Comunicacions, a l'antic edifici de Correu situat en la plaça Reis Jaume I, que en la sessió plenària extraordinària celebrada esta mateix matí al Consistori ha rebut un impuls definitiu com és el canvi d'usos que permetrà que la Generalitat desenvolupi en aquest espai un projecte amb múltiples funcions. Recordem que fou l'anterior consell amb el socialista Ximo Puig al capdavant el que anunciava abans de les eleccions autonòmiques l'adquisició d'aquest immoble que ha de ser reformat per acollir varios usos. Es tracta d'una inversió estratègica en ple cor de la ciutat que permetrà la implantació del districte digital, és a dir, empreses innovant i investigant en el centre de Gandia. A més, també es contemplen espais com ara un centre cultural coworking destinat a empreses embrionàries i una ampliació per a la Biblioteca Central. 11 edificis de Gandia milloraran la seva eficiència energètica amb la instal·lació de plaques solars. És l'objectiu principal del primer pla estratègic energètic i de reducció d'emissions de CO2 de Gandia que s'ha presentat este dimecres. El nou Departament d'Emergència Climàtica de Gandia s'ha posat a la feina i pretén millorar l'eficiència energètica dels edificis públics de la ciutat. D'una banda, s'ha realitzat un estudi sobre el consum energètic d'aquestes instal·lacions públiques i s'han seleccionat els més rendibles a l'hora d'instal·lar en ells plaques solars. D'altra banda, el consistori destinarà 750.000 euros del romanent de tresoreria per a la instal·lació d'aquestes plaques i altres 70.000 per al seu manteniment i monitoratge. La licitació a la qual poden optar empreses del sector es publicarà aquesta setmana. És un superprojecte, tu, eh, crec que a nivell de País Valencià som la primera ciutat que a nivell percentual respecte als seus pressupostos fa esta dotació econòmica tan gran i va implantar, podríem dir-ne, tants edificis dins el que seria la xarxa directa i també injectada, quins els afavorits. En concret s'han seleccionat 11 edificis que, segons aquest estudi, són els més òptims per a l'instal·lació de plaques solars, entre ells els col·legis Bogtani Cabanilles, el Rois de Corella i l'Enric Valor, a més de la reguarda de la policia local, el poliesportiu i els centres socials del Raval i Corea. I a la platja de Gandia i el Grau, el col·legi Joan 23, l'escoleta de les Alqueries, l'escola de música i el camp de futbol Fort Llopis. Es dona la circumstància que no sols aquests edificis es poden beneficiar d'aquesta millora energètica, sinó també els edificis adjacents. En concret, 22 edificis públics més de Gandia i altres quatre a la platja podrien aconseguir una energia més eficient amb aquesta mesura. Estem parlant d'un total de 37 edificis públics en la ciutat de Gandia que o tenint instal·lació o sent beneficiaris van a vores implicats en aquest pla estratègic energètic i de reducció d'emissions. Per part seva, Dani Muñoz, director general de Medi Natural, ha recalcat que amb aquest pla s'aconsegueix un doble objectiu, reduir el cost de les factures de la llum de l'Ajuntament, en concret en 150.000 euros a l'any, així com les reduccions d'emissions de CO2. I el que està reduint són 150.000 euros a l'any, que és un, una, un bon mos per a, per a tant, per tant, s'octa és difícil, perquè podrien ficar un molt més. Eh, això significa que tenim un període de recuperació de 6 anys. En 6 anys haurem recuperat els diners i la vida útil d'esta instal·lació és al voltant de 25 anys. Per tant, eh, tindrem eh uns altres 20 20 anys o 9 anys en els quals tot això serà net. A més gràcies a un procés de monitoratge es podrà analitzar si s'està realitzant un consum eficient de la llum. El projecte del pavelló Gandhi Arena està cada vegada més prop de convertir-se en una realitat. Com recordaran, el mes de març passat començava el procés de licitació d'aquest projecte que comptarà amb el finançament tant del consistori com de la Generalitat i la Diputació. I en aquest sentit hi ha novetats respecte als nous pressupostos autonòmics que eren presentats ahir mateix. La notícia arribava de la mà de la Conselleria d'Hisenda, la consellera Ruth Merino, anunciava ahir en presentar els pressupostos autonòmics de la seva àrea per al 2024, que Gandia rebrà 750.000 euros de la partida de projectes de rehabilitació i ampliació del patrimoni urbà. Una inversió que Merino anunciava es destinarà a la construcció d'aquest nou pavelló polivalent a la ciutat de Gandia. Com recordaran, aquest pavelló Gandia Arena se situarà en una àrea de 6.400 metres quadrats situats junta a l'entrada de la platja de Gandia i comptarà amb dues pistes divisibles, així com tres sales polivalents, vestuaris i unes dependències annexes. Aquest espai, que comptarà amb una capacitat de 3.000 espectadors, es pretén que servisca per a desestacionalitzar la platja, ja que podrà acollir tot tipus d'esdeveniments. El grup municipal del Partit Popular de Gandia demanarà en el pròxim plenari eliminar la taxa que els clubs esportius han de pagar per a fer ús de les instal·lacions municipals. Segons ha explicat el portaveu adjunt dels populars, David Ronda, esta taxa no es veu reflectida en un manteniment correcte ni en una millora de les instal·lacions esportives. Els populars descriuen com d'extrema gravetat l'estat en el qual es troben totes les instal·lacions. Esta situació, diuen, és conseqüència duna falta de manteniment, recanvi o substitució de maquinària esportiva. Afigen que els esportistes es veuen afectats en el seu rendiment esportiu, tant en els entrenaments com en les competicions. y si queremos encima ser eh, sede de competiciones locales, eh, autonómicas, nacionales incluso internacionales, lo lógico sería que hubiese un mantenimiento óptimo y eh, de alto nivel para poder albergar estas competiciones. Si no sé que también esto haría que Gandía tuviese un impacto económico positivo en lo que es nuestra ciudad. Lo que queremos al final es, como bien he dicho, Pedir al gobierno municipal que se ponga manos a la obra, que se ponga las pilas y que tenga el mantenimiento adecuado de todas las instalaciones deportivas de la ciudad. La resposta del grup municipal socialista ha vingut per part del regidor Adrián Vila. L'edil assenyala que el Partit Popular està més centrat en la crítica fàcil que a ser útil al ciutadà. En matèria esportiva, ha recordat l'anunci recent de més d'1,8 milions d'euros per a millorar el pavelló i l'eficiència energètica de tot el poliesportiu. També ha detallat algunes de les últimes millores en les infraestructures esportives per tal de mostrar que el govern municipal està compromès amb el seu manteniment. Continuem amb les entrevistes a les persones i entitats dels Premis Grup Radio Gandia, que, com saben, es lliuraran en una gala que se celebrarà el pròxim 24 de novembre en el Teatre Serrano. Avui dediquem aquest espai, que podran veure a continuació, una vegada que ve aquest informatiu, al Premi a la trajectòria. El podran conèixer per ser el director de la Fundació del Preventori Nuestra Senyora de l'Amparo del Real de Gandia, per la seva professió, mestre de vocació, o per estar vinculat a col·lectius com la de la Setmana Santa de Gandia o entitats esportives com el Club de Futbol Gandia o el Gandia Bàsquet. Durant un temps va ser home bo de Gandia. Ja sabran, com estan veient, ens referim a Juan Miguel Lloret, Premi Grup Radio Gandia a la trajectòria. Una vida dedicada a ajudar a la resta i sense dubte molt vinculada a Ràdio Gandia, com explica el mateix Juan Miguel Lloret. No pot ser algo separat el Preventori Ràdio Gandia. És veritat que eh, el preventori sempre eh, ha, ha sobrevivit eh, per la situació de la caritat i un dels principals factors i un dels, dels principals benefactors del preventori ha sigut sempre la campanya de Ràdio Gandia. Jo diria quasi que no ve Nadal sinó ve la campanya de Ràdio Gandia, l'important és una miqueta més allà que el preventori. bon dia. Però tu no treballes a les nois. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Ana puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. <coughs> Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.